Passaríem al punt 8, que és la proposta de resolució sobre el manteniment de l'oficina que té el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca, Alimentació i Medi Natural al Prat del Lluçanès, al Lluçanès, Osona. Té la paraula per presentar la proposta el diputat Joan Puigcercós en nom del grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats i diputades. Aquesta és una resolució que pretén defensar l'oficina de Prats de Lluçanès a la futura comarca del Lluçanès, actualment comarca d'Osona. I aquesta té una vocació d'arrelar i de defensar el que nosaltres anomenem i que crec que comparteixen la majoria de grups d'aquesta cambra, que és l'equilibri territorial. Aquesta és una oficina d'una zona evidentment agrícola i ramadera, com és el Lluçanès, 470 explotacions agràries, 11.384 hectàrees de superfície agrària total. Per tant, no estem parlant d'un lloc menor, no estem parlant d'un reducte, d'un municipi petit, sinó estem parlant d'una comarca eminentment agrícola i ramadera. Aquesta és una oficina que ha funcionat durant molts anys, que ha funcionat molt bé. La prova que ha funcionat i funciona molt bé és que fins i tot l'oficina de Vic ha acabat derivant moltes vegades serveis de veterinària a la mateixa oficina de Lluçanès per descarregar Vic, i ha tingut un personal altament valorat pel sector agrari i ramader de la comarca i així també pels ajuntaments. Prova d'això és que la inquietud està avui en dia a tots els ajuntaments del Lluçanès. Amb els ajustaments pressupostaris que s'han produït en aquests darrers anys, d'altra banda, el que acaba comportant és, primer era un intent de tancar l'oficina i derivar-ho tot a l'oficina de Vic. Finalment s'ha fet un capmàs i amb aquesta capmàs el que hi ha és una reducció d'hores de presència del personal a l'oficina de Prats de Lluçanès. Per exemple, abans, és a dir, la situació de normalitat que hem viscut fins ara en aquesta oficina, el servei d'administració general, és a dir, registre, llicències de caça, pesca, dies de tòfones, pinyes, permisos de foc, hi havia 5 dies per setmana, era obert, i tenia personal que estava complint les funcions. Ara hem passat a 3 dies per setmana, és a dir, una reducció del 40%. Per exemple, el servei d'administració de tràmits veterinaris, abans estava obert un dia per setmana, ara cap dia a la setmana, és a dir, una caiguda del 100%. No obstant, sí que és veritat, per exemple, que el servei de veterinari d'atenció al públic, dels 2 dies que hi havia abans, es mantenen els 2 dies, per tant, aquí sí que es manté la mateixa oferta al sector, però el servei d'atenció al d'un, ajuts específics dins l'àrea agrícola, dels 5 dies que hi havia hem passat un dia, és una reducció del 80%. Tot això quan, a més, no se sap què passarà quan vinguin períodes de vacances, que, evidentment, el personal ha de fer vacances i no sabem quina serà l'atribució de personal que tindrà aquesta oficina. Què defensem des del grup parlamentari d'Esquerra Republicana? Nosaltres demanem que és una necessitat que una oficina que ha estat més de 40 anys al poble, a Prats de Lluçanès, una oficina del DARP que ja ha estat més de 40 anys, que està, com deia, arrelada, com deia al principi, que fins i tot la mateixa oficina central de la comarca, que és la de Vic, la capital, ha acabat derivant serveis a aquesta oficina de Prats de Lluçanès. El que defensem nosaltres és el manteniment al 100%, és a dir, és el personal que hi ha, i ho diem per una raó, perquè tothom plora pel seu sector. És evident, en un moment d'ajustos, un govern és lògic que hagi de prioritzar. Nosaltres, el grup d'Esquerra Republicana, sempre ho hem dit, ens fem càrrec de quina és la situació per part del govern. Però també fem una altra reflexió amb un intent d'una mirada llarga. És a dir, amb la situació econòmica que tenim, el sector agroalimentari és un sector estratègic. Retornar a l'agricultura, retornar a la ramaderia, fer molt més productius aquests sectors, també implica que l'administració estigui amatent i jugui un paper territorial d'equilibri i de presència. Recular avui en dia amb la presència de les oficines i portar-nos a Vic, que no tenim res en contra de Vic, ans al contrari, estem molt ben acollits, tinc l'alcalde al meu costat, per tant, què he de dir, no? I de veritat, a més, però el que sí que podem dir és que en aquest cas nosaltres creiem que és un pas enrere. Ens consta que des del govern hi ha hagut canvi de posicionament, perquè inicialment era el tancament, i ara, com he assenyalat a Suara, hi ha hagut un intent de reduir les hores i mantenir un mínim a l'oficina.
Però la temença dels grups municipals, dels equips de govern, de la pagesia en general, és que una vegada una d'aquestes les persones que estan al capdavant de l'oficina, les 3 persones, es vagin jubilant, perquè hi ha algunes que tenen una edat avançada, no seran reemplaçades i això serà un procés residual, de residualització dels serveis de l'oficina. Per tant, el que demanem amb la nostra resolució és mantenir els serveis i la dotació de personal a l'oficina del Departament d'Agricultura i Ramaderia i Alimentació de Prats de Lluçanès i preveure la reobertura immediata de les mateixes condicions que havia funcionat durant gairebé 40 anys. Estem parlant d'una oficina que té més de 40 anys i en 15 dies l'hem ventilada i nosaltres entenem que mereixeria una reconsideració per part del govern i evidentment li demanem que recapaciti i que busquem una solució al grup parlamentari de Convergència i Unió, evidentment dels altres grups, però al grup que dona suport al govern. Moltes gràcies.